vaig fer amb carbonil i amb aquarel·les, que els dos estils, sí, així, que els dos estils eren uns per mi, o sigui que jo vaig començar més progressivament. Aquest va ser el primer, el segon, el tercer i el quart, i el meu objectiu bàsicament va ser 1. Dibuixar un gat que tenia de petit, 2. Dibuixar una cosa d'una pel·li preferida, que era El Hobbit, una mica friki, però bueno, i això, aquests dos primers per practicar amb objectes inanimats. I pues, bàsicament va ser això. I aquí més que res mateix. Això perquè a la casa d'Alemanya teníem un igual i el veia cada dia, així que vaig voler dibuixar-ho. La fruita perquè no sé si surten molts vídeos de dibuix, però sempre fan o uns llavis, o una fruita, o un ull. Sí. Així que vaig decidir fer una fruita, i aquests per practicar. I ja està. Ja ha acabat. Els noms... Bueno, jo no em vaig inspirar tant. Jo vaig ficar-li arbre, carrer abandonat, i aquí un conte d'infància, perquè em vaig inspirar més, i capturar la vida amb un llapis. Oh!